La línia 9 ha estat un dels grans reptes a nivell de Catalunya i en concret de l'àrea metropolitana de Barcelona i ara ens enfrontem al repte d'inaugurar i mantenir en explotació el que seria la línia 9 Sud. És un projecte tecnològicament avançat en termes d'instal·lacions, circulació de material mòbil, connectivitat amb els clients i tot això s'aconsegueix gràcies a la figura dels TOLES. Els TOLES, que són els tècnics d'operació de línies automàtiques, són el puntal que ens permet garantir que el temps de resposta front a les incidències, la capacitat d'atendre els clients en una línia completament automatitzada es realitza amb els estàndards més elevats. Per nosaltres és un gran orgull inaugurar i continuar en explotació el que serà un dels trams més llargs en automàtic, que fa que TMB tingui pràcticament el 25% de la seva explotació en automàtic i sigui capaç d'unir centres econòmics absolutament nous, com és el cas de l'aeroport i la fira, que ens aportaran nous clients, nou perfil de clients, on el TOLA serà un cop més una peça fonamental per l'èxit d'aquesta operació. Formar com a persona, seguir endavant i aprendre doncs, tot el que pugui d'aquest procés i créixer, sobretot créixer. Espero que m'ensenyin bastant de com funciona bueno, el funcionament de les línies automàtiques. Poder estar a l'alçada i adquirir uns coneixements que fins ara no tenia del tema del metro. Estació de Singuerlín i la veritat és pues, una de les coses, la profunditat que té. No? Les tres línies, la 9, 10 i la 11. Que tot el control estigui al CCM. Veure tota la gent que hi treballa i com es coordinen. És com molt perfecte. Cada dia els companys tornen ens expliquen coses totalment que toquen a diàriament aquí. Un volum d'informació molt gran, però molt ben estructurat i es fa fàcil. És el nivell tècnic que tenen la majoria de companys. Doncs, que aquesta informació és molta, però és important i s'ha de fer, perquè ja que el dia de demà et passi alguna cosa, has de saber com actuar. Doncs que per ser dos mesos se m'han passat bastant ràpids, entre fer una cosa i fer una altra,